És per mi un gran plaer poder-vos presentar avui en Carles Casacuberta, que farà el seu discurs d'entrada com a membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. I això, com us podeu imaginar, representa per tots els col·legues de l'Institut, de la secció i en particular dels amics, un gran honor. Jo vaig conèixer en Carles quan era estudiant. I clar, no, ara no parlaré de tot el que ens ha aportat la vida, no? Però realment hem fet moltes coses plegats i sempre ha sigut amb una voluntat de servei per part d'ell molt, molt forta, molt intensa. Tant en temes del país, per exemple, arran del Centre de Recerca Matemàtica, com a degà de la facultat, moltes altres coses, com també internacionalment. De fet, vam tenir el privilegi de poder interactuar en el marc de la Societat Matemàtica Europea. Jo crec que tu eres el president del Comitè de Solidaritat i abans crec que també havies participat en temes de publicacions, però després jo vaig ser la presidenta i també em va ajudar moltíssim amb moltes, moltes coses. I val a dir que també vam poder treballar junts en l'organització del tercer Congrés Europeu de Matemàtiques l'any 2000 i també després amb l'ICEMA de Madrid. És a dir, que portem molts, molts anys junts. I ara, en els últims anys, encara que és molt més jove que nosaltres, una de les coses que fem és discutir juntament amb altres persones aquí presents molt sobre les matemàtiques a Catalunya i val a dir que la seva experiència i potser perquè ell és més jove que aquest altre grup, ens aporta també moltes coses noves. Ens ha preparat una magnífica lliçó, això ja us ho dic d'entrada, perquè va tenir la deferència d'enviar-me-la per si trobava algun error. Jo vaig dir que això era incapaç perquè els que coneixem en Carles sabem que nosaltres no veiem que aquí aquest espai, en comptes de ser de 0,2, hauria de ser 0,3, ell ho veu. Per tant, jo simplement em vaig mirar en diagonal aquesta publicació i vaig dir, segur que avui ens ho passarem molt, molt bé. Molt bé, Carles, The floor is yours, no sé com es diu això, homotopies i homologies de Poincaré fins avui. Moltíssimes gràcies, Marta. Gràcies a tots els que heu vingut i gràcies als que us heu seguit des de lluny. Les disciplines científiques neixen i creixen, i la majoria no moren mai. Es transformen, s'adapten al seu temps, interaccionen les unes amb les altres. Quan dues disciplines conflueixen, sovint se n'obtenen fruits inesperats. Alguns d'aquests fruits ens sorprenen per la seva bellesa, d'altres pel seu impacte, i els millors ho apleguen tot alhora. En aquesta exposició parlaré de topologia, més concretament de topologia algebraica. La topologia va néixer a l'albada del segle XX i des d'aleshores s'ha anat transformant i s'ha entrecreuat amb altres ciències. Jo presentaré alguns dels avenços que s'hi han produït recentment i que tot just es començaven a entreveure fa un parell de dècades. He triat l'homotopia i l'homologia com a protagonistes del relat. Aquests dos conceptes eren el bell mig del treball fundacional de la topologia algebraica, l'anàlisis situs d'Henri Poincaré. L'obra Anàlisis situs, publicada el 1895, es considera l'inici de la topologia algebraica, tot i que recull idees prèvies sobre connectivitat de varietats elaborades anys enrere per Bernhard Riemann i Enrico Betti. Els dos conceptes centrals de l'anàlisi situs eren, els que us he dit, l'homologia i l'homotopia, que seran els conductors d'aquesta exposició. En aquella època, tanmateix, encara no es parlava de topologia com una disciplina matemàtica. El terme anàlisi situs l'havia començat a utilitzar molt abans Gottfried Leibniz per descriure una fonamentació de la geometria que, en paraules del mateix Poincaré, descriu la posició relativa dels punts, les línies i les superfícies sense tenir-ne en compte la grandària. Tal com us deia, ara deixo de llegir i passo a comentar-ho, espero que se senti bé.
El concepte d'homologia, que ara l'explicaré, és a Poincaré, emana de l'ordre de connectivitat de Riemann i de Betti. Una manera senzilla de dir-ho, potser massa simple, com gairebé tot el que diré, tot són simplificacions de la realitat, en tot el que això representa, inclús potser embarrades, però no ho agafeu literalment i no pretengueu que moltes de les coses que dic siguin definicions precises. Però l'ordre de connectivitat d'una superfície és el nombre màxim de talls que s'hi poden fer sense que aquesta superfície quedi desconnectada. Perquè això s'entengui, primer s'ha d'aclarir què vol dir fer un tall. Fer un tall vol dir suprimir una corba. Aquí hi ha unes estisores en el dibuix, doncs fer un tall vol dir suprimir una corba. Una corba dins de la superfície ha de ser una corba que no es talli a ella mateixa i o bé ha de ser una corba tancada o bé ha de començar i acabar en punts de la vora de la superfície. Per tant, ens comencem amb un tor. Un tor és un dels objectes que sortiran més en aquesta xerrada, és un dels realment, anava a dir, joguines de la topologia, més que això, és un dels objectes d'estudi de la topologia. Doncs un primer tall... Ai, perdó, aquest botó encara... Ara... un primer tall en el tor el converteix en un cilindre. En un cilindre encara hi podem fer un altre tall, tal com us deia, anant des d'un punt de la vora a un altre punt de la vora, i el que ens queda és un quadrat. Un quadrat encara es connex. Ara, amb un quadrat, qualsevol tall que li faci, si aquest tall és en una corba tancada o és un tall que va d'un punt de la vora a un altre punt de la vora, ja el trencaré en dos trossos. Aleshores, amb un tor, el màxim que hi puc fer són dos talls. El màxim que hi puc fer són dos talls. Amb aquests dos talls s'obté un espai que els topòlegs, no, diguem, no només els topòlegs, realment en matemàtiques es diu simplement connex. Simplement connex, doncs una manera de definir-ho és que se separen dues parts si s'hi fa qualsevol altre tall. Almenys en varietats, aquesta és una manera de dir-ho. Aleshores, com que amb un tor hi podem fer dos talls sense desconnectar, diguem que el seu primer nombre de Betti, això fa referència, com us deia abans, Enrico Betti, segle XIX, el primer nombre de Betti d'un tor és 2. En canvi, una esfera, no cal que la dibuixeu, imagineu, una esfera de dimensió 2, la superfície d'una pilota, qualsevol tall que hi feu, que com que no té vora, ha de ser necessàriament una corba tancada, la desconnecta. Per tant, una esfera té primer nombre de Betti igual a 0. Per tant, ja tenim una manera senzilla d'explicar, que fins aquí tothom va seguint, que un tor i una esfera són coses diferents. I tot això ja venia de segle XIX. No? Ara bé, esclar, aquesta idea potser no és suficient, no? I no és suficient perquè, jo abans us parlava de les joguines, bé, el tor ja he dit que era patrimoni, abans que parlàvem de patrimoni, el tor és patrimoni material de la humanitat. No? L'ampolla de Klein potser també, però diria que ja entra més en el terreny d'això de discutir si és una joguina o és un objecte central d'estudi. O sigui, una ampolla de Klein és el que s'obté si a l'hora de tancar les dues vores d'un cilindre, això és un cilindre, en comptes de tancar els a bé per formar un tor, els tanquem doncs, girant-ne una, entrecreuant-ne una, i el que ens queda doncs, és una cosa així torçada, doncs, aquesta cosa torçada, que sembla que és un tor, però que a l'hora de cosir-lo, o que l'ha cosit malament, doncs això se'n diu una ampolla de Klein. I una ampolla de Klein, per als topòlegs, també és un objecte molt interessant. Aleshores, clar, a l'hora de representar-ho com un quadrat, aquest és el que heu vist abans, si un quadrat, recordeu el procés invers del d'abans, jo un quadrat puc enganxar la vora de dalt amb la vora de baix i la vora de la dreta amb la vora de l'esquerra i faig el camí invers d'aquells dos talls de tisores que hem fet abans, obtenim un tor. Doncs per tenir una ampolla de Klein, els talls de dalt i de baix, aquest tall l'enganxo tal com l'he fet i l'altre doncs giro. Bé, la diferència és que les dues identificacions verticals aquí estan ben posades i aquí estan invertides. Doncs una dona un tor i l'altra dona una ampolla de Klein. Però diguem, amb aquest criteri que estàvem fent ara, evidentment anava a dir per classificar superfícies, això encara està molt lluny d'una classificació de les superfícies, però esclar, un tor i una ampolla de Klein amb això dels talls de Riemann no s'acaben de distingir bé, no? No s'acaben de distingir bé. Aleshores, el com realment es pot distingir bé per una ampolla de Klein, això és una de les coses que fa molt a fons, i no només en dimensió 2, sinó en dimensió arbitrària Poincaré, agafem una altra idea que surt d'això dels talls. Aquí podem pensar talls com si fossin talls de ganivet, ara. Un tor, doncs, jo el puc també desconnectar completament amb dos talls. Clar, hi ha altres maneres, com hem vist abans, de fer dos talls sense que desconnecti, però jo fent aquests dos talls el desconnecto.
D'això, tant el que és blau com el que és vermell, se'n diuen cicles, un camí tancat és un cicle. Doncs aquests dos cicles els direm homòlegs. Homòlegs, doncs ho podeu pensar de dues maneres i precisament aquestes dues maneres que tenim de pensar-los són les de la xerrada d'avui, l'homotopia i l'homologia. No? Si podeu pensar que podem anar del cicle blau al cicle vermell, doncs amb un moviment, amb un desplaçament, amb una deformació, o bé podeu pensar que el cicle blau i el cicle vermell són la vora d'una petita canaleta, d'un cilindre. Totes dues coses reflecteixen el fet que aquests dos cicles són homòlegs. Aleshores, aquesta és, de fet, la idea principal que hi ha al darrere de la primera gran definició de l'anàlisi situs de Poincaré. O sigui, el que realment va portar de molt original Poincaré va ser la idea de treballar amb subvarietats com si estigués fent àlgebra lineal. És a dir, suma, resta, es diu que una família de subvarietats doncs, suma, no diu igual a zero, diu homòleg a zero, si tota aquesta suma doncs, és la vora d'alguna altra varietat, es fa sempre hem de mirar aquí les dimensions. Estem treballant amb una varietat B de dimensió D, per Poincaré una varietat bàsicament era un conjunt d'equacions. Encara no s'havia formalitzat ni el concepte de varietat diferenciable com el tenim ara, ni tan sols topològica, perquè no hi havia espais topològics, els definiré d'aquí un moment, però jo pensava com conjunts d'equacions, doncs la dimensió de la varietat depenia de quantes equacions, la dimensió d'una subvarietat també depenia de quantes equacions li afegíem. Aleshores, aquest concepte d'homologia doncs, tenia que veure amb el que es deia d'abans, en què una família de subvarietats, en aquell cas d'abans els cicles blau i vermell, fossin vora d'alguna subvarietat. Aleshores, de manera més general, doncs, en comptes de dir que una cosa era homòloga zero, doncs, ell deia que dues combinacions lineals, aquestes Cs, podeu pensar que són cicles, com en el dibuix d'abans, o podeu pensar que són subvarietats en dimensió arbitrària d'una varietat de dimensió més grossa. Llavors, bueno, ens anem a fer àlgebra lineal i anem a aprofitar conceptes com el concepte de dependència-independència lineal per refinar, ho dic d'aquesta manera, això no són paraules seves, són paraules meves, diguem, aquests conceptes previs que hi havia de segle XIX. No? Aleshores, per veure com funcionen aquestes, diguem-ne, equacions, oi? Això, si us hi fixeu, és un tor. Recordeu que quan enganxem bé les vores d'un quadrat, com si ho féssim doncs, enganxant en paper amb cinta adhesiva, doncs el que hi ha aquí és un tor i el que he pintat en blau és un cicle, és una corba tancada amb un tor, oi? Perquè comença aquí on tinc ara el punt vermell, continua, però com que aquest costat C2 està identificat amb l'altre, continua per aquí, llavors arriba fins a dalt, però quan és a dalt, aquest punt d'aquí dalt és el mateix en què havia començat. Per tant, el que jo tinc pintat de color blau com a C3 és una corba tancada en un tor. És una corba tancada, guerxa en un tor. Si en comptes... Si en comptes de pensar... poso dues còpies. Això són simplement dues còpies del mateix tor perquè es vegi com aquesta corba de color blau va d'un punt a l'altre del tor aquí sense interrupció. Aquí es veu sense interrupció perquè he posat dues còpies del mateix tor. Però aquest dibuix fa veure que d'alguna manera és el mateix fer C3 en blau que fer doncs, dos vegades C1 i després C2. Recordeu que això no són dos tors, és un mateix repetit dues vegades perquè es vegi el que passa. No? Aleshores, Poincaré diria que hi ha una homologia entre C3 i dues vegades C1 més C2, sumant, restant. Clar, a veure, això, de fet es pot pensar de dues maneres. Això de que C3 és el mateix que dues vegades C1 i C2, és evident que no és el mateix. No? Llavors, hi ha dues maneres de pensar-ho. Una manera de pensar-ho és dir que un camí que fem, que és recórrer dues vegades C1 i després pujar per C2, es pot deformar, passant per tot aquí, encara jo tinc el punt vermell, es pot deformar a C3 de manera contínua. Aquesta manera de pensar no és la mateixa d'abans. O sigui, el que jo us he definit era que C3 era homòloga a 2C1 més C2 si C3, en aquest cas hauríem de passar a l'altra banda, oi? Si C3 menys C2 menys 2C1 és homòleg a 0. I esclar, doncs si fem C3 menys C2 menys 2C1 estem recorrent la vora d'aquest triangle. Doncs aquest triangle és la subvarietat que té com a vora C3 menys C2 menys 2C1. Per tant, d'acord amb Poincaré, efectivament C3 és homòleg a 2C1 més C2. Però una manera que no és la mateixa, però que aquí sí que, de fet aquí és equivalent, és veure que el camí que és fer dues vegades C1 i després C2 es pot deformar en el camí C3 passant
per aquest mateix triangle que fa un moment us he dit que ens evidenciava que aquí hi havia una homologia, no? Doncs, encara que aquest dibuix no hi hagi diferència entre els dos punts de vista, ara, amb el que explicaré ara, veureu que sí que n'hi ha en general, i aquest punt de vista de deformar de manera contínua és el que n'hi diguem una homotopia. De fet, encara Poincaré, tot i que en l'anàlisi situs va anar molt a fons amb el tema de l'homotopia, no us parlaré aquí del grup fonamental, però els que coneix el grup fonamental es basa precisament en homotopies de camins, això ho va fer Poincaré en l'anàlisi situs, però ell no feia servir encara la paraula homotopia. Homologia sí, evidentment. La paraula homotopia, pel que jo he trobat, preparant això hi he après, no us penseu pas que tot això ja ho he sabut sempre, he après moltes coses preparant aquesta xerrada. No? Llavors, el primer lloc, quan va aparèixer la paraula homotopia, va ser articles doncs, de Veblen de l'any 1905 i de Denny Hegar de 1907. Ara estem parlant que Poincaré va escriure l'anàlisi situs, la primera versió, el 1895, però hi va fer fins a 5 suplements, que es va allargar bastant en el temps. Aleshores, tornem al tema de distingir un tord d'una ampolla de Klein. No? Ara que tenim doncs, aquesta eina nova, que són les homologies, aquí tornem a tenir un tord i tornem a tenir una ampolla de Klein, ara ja els coneixeu. Doncs, si ara juguem un altre joc, que és donar tota una volta, ara tenen tota una volta en un tor, doncs, com que dintre aquest quadrat està ple, aquest quadrat és com un quadrat de paper, que quan l'enganxem en cinta adhesiva formem un tor. Doncs, el fet que aquest quadrat estigui ple ens diu que, segons Poincaré, C1 més C2 menys C1, perquè ara aquí anem en direcció contrària, menys C2, perquè anem en direcció contrària, és homòleg a 0. Aquesta equació, entre moltes cometes, és a dir, pensar això com equacions, potser per l'època, potser també era una mica peculiar, i de fet l'anàlisi de Poincaré s'ha rellegit de moltes maneres, no? Però això se simplifica a 0 igual a 0. Aleshores, la interpretació de Poincaré és que C1 i C2 eren cicles linealment independents, perquè no hi havia cap relació lineal entre ells. En canvi, en l'ampolla de Klein, si fem el mateix recorregut, és a dir, fem C1, C2, menys C1, ara fem més C2. O sigui, en comptes de simplificar-se, en comptes de tatxar-se el C2, ara se suma. I això, clar, quina mena de sentit geomètric pot tenir? Això sembla que és un artifici basat en aquesta idea estranya de sumar i restar coses, no? Però en tot cas, l'ampolla de Klein no queda 0 igual a 0, no queden dos generadors independents, en queda un que ell deia 0. Per tant, d'alguna manera, alguna cosa en el tor té rang 2 i en l'ampolla de Klein només té rang 1, no? Si els nombres de Betti d'abans no eren prou fins per el que ens interessa, que de fet Poincaré intentava en aquest anàlisi situs, mica en mica hi anava anant, classificar superfícies o classificar varietats en general. O sigui, ell realment potser tenia l'objectiu, ara veiem una mica ingenu per l'època, de classificar les superfícies i classificar les varietats de qualsevol dimensió. Aleshores, la pregunta molt natural que feia ella és si els nombres de Betti, que ja havia après de Riemann i de Betti, classificaven, almenys les superfícies. Ja va veure que no, realment no arriben a distingir el tor d'una ampolla de Klein. Llavors, el fet de que l'ampolla de Klein té torsió i el tor no en té, això sí. Doncs llavors, va ser quan Poincaré se'n va donar, això ja, se'n va donar amb una de les revisions de l'anàlisi situs, que 2 vegades C2 homòleg a 0 no és el mateix que C2 homòleg a 0. És a dir, aquí hi ha un fenomen que en matemàtiques diguem de torsió. L'ampolla de Klein té un coeficient de torsió 2, i això també ho va posar en evidència, els coeficients de torsió en les superfícies apareixen si i només si les superfícies contenen una cinta de Möbius. La cinta de Möbius era molt anterior, però apareixen aquí i justament els coeficients de torsió de Poincaré tenen a veure amb, com deia ara, que la superfície que estem analitzant contingui a dintre una cosa així amb torsió geomètrica, aquesta torsió sí que la veieu, no? Com l'ampolla de Klein. L'ampolla de Klein conté cintes de Möbius. Bé, aquest és més o menys la història. Estic fent un resum molt simplificat del contingut de l'anàlisi situs. Passo, era una mica de pressa, perquè, esclar, hem de fer 100 anys, oi? 120 anys en poca estona, no puc donar massa detalls, però amb tot això que us he explicat, ja us he dit que no estava pretenent donar definicions precises. El mateix Poincaré, no. Clar, jo ara m'agradaria explicar-vos la història de la conjectura de Poincaré, és a dir, els seus intents molt, molt, molt ingenus de classificar varietats de dimensió 3 no van arribar gaire lluny, no van arribar gaire lluny, però el que hi va haver-hi abans de que es tornessin a produir, si abans de que algú anés molt més enllà, significativament molt més enllà que Poincaré en aquesta dimensió, es va formalitzar aquesta idea d'axiomatitzar, veureu que surt diverses vegades en la xerrada. Això va passar en el més o menys, a 1914, és la data de publicació de la Grundzüge de Mengenlehre i de Felix Hausdorff, i les definicions que dona Hausdorff ja són pràcticament
pràcticament les mateixes que donem nosaltres ara en les aules. Això que hi ha aquí, els que aquí fa poc hagin fet el grau se'n recorden perfectament de com ho definim d'aquesta manera. O sigui, avui en dia, un espai topològic, que és el que estudiava Poincaré, ja no és un conjunt d'equacions, que allò era una cosa, potser més pensant en altres àrees de les matemàtiques, sinó doncs, que és un conjunt amb una família d'oberts, i els oberts doncs, són tancats per unions infinites i per interseccions finites. Una aplicació és contínua, evidentment no m'entretinc ara a donar detalls més. Així és com comença un curs de topologia a la universitat, una aplicació és contínua, quan l'antiimatge de qualsevol obert de Y és un obert de X, i el concepte d'homeomorfisme és molt important a topologia, o sigui, una aplicació entre dos espais topològics que sigui contínua bijectiva i la seva inversa també sigui contínua, es diu un homeomorfisme. No? La paraula homeomorfisme ja era l'anàlisi situs. Aquesta paraula ja l'havia fet servir Poincaré, però evidentment no d'una manera així formal, sinó, bueno, ens venia a dir que dues superfícies eren homeomorfes i tenien la mateixa forma, d'aquí ve el nom, oi? Aleshores, la manera de fer-ho precís és aquesta, i aquest dibuix doncs, pretén fer veure que per la gent que fa topologia, doncs, un cub i una esfera són el mateix, perquè pots passar de l'un a l'altre amb una aplicació bijectiva i contínua, amb inversa contínua. No? O sigui, la topologia realment estudia els espais llevat d'homeomorfisme. El concepte d'homotopia, que abans ens l'hem trobat i no l'he concretat gaire, això d'homotopia era, si ho recordeu en aquell tor, anar del cicle blau al cicle vermell, doncs lliscant per el tor. O bé aquell camí blau que travessava el tor en diagonal, doncs deien que era, hi havia una homotopia amb el camí que era fer dos vegades C1 i una vegada C2. Doncs la definició precisa d'homotopia és més o menys de la mateixa època de la formalització de Hausdorff. No és de l'obra de Hausdorff, això és de Brauer, de Lucien Brauer, aproximadament de l'any 1912, una homotopia, que en el sentit del que aniré dient durant tota la xerrada, és una deformació contínua entre dues aplicacions. És a dir, dues aplicacions poden ser homòtopes o no ser-ho, i són homòtopes si hi ha una família uniparamètrica contínua d'aplicacions que va de l'una a l'altra. Aquesta aplicació aquí que li diem H, que va de F a temps 0, aquesta aquí, per pensar com un paràmetre de temps, doncs és com una aplicació en dues variables, que en temps 0 és la F, en temps 1 és la G, i és una deformació contínua que passa de F a G. No? Aquí hi ha un exemple, el camí aquest vermell, això representa que és el pla, representa que tots aquests camins estan clavats en una xinxeta, i el camí vermell es pot deformar de manera contínua a un camí constant. És a dir, aquest camí és homòtopa constant. En canvi, la part de color blau, doncs el que hi ha aquí representa que és un forat o un obstacle que fa que el camí de color blau no sigui homòtop en el camí constant. No podem anar de manera contínua del camí blau a un camí constant en el punt base, perquè tenim aquí al mig aquest obstacle. Doncs, una mica amb el llenguatge de la teoria d'homotopia, el camí vermell és homòtopa constant i el camí blau no ho és. La idea d'homotopia, de deformar, això més o menys ara encara estem en aquesta època entre 1910 i 1915. A la que tenim un concepte d'homotopia, doncs l'estenem també a una manera de classificar més feble els espais, una equivalència homotòpica d'espais, doncs també és una deformació, però compte que no és com un homeomorfisme. Un homeomorfisme ha de ser reversible, ha de ser una aplicació bijectiva i continua inversa contínua. La idea d'homotopia és més feble, és deformar de manera contínua, però no necessàriament reversible. Aquí doncs tenim un cilindre, i aquest cilindre amb una família uniparamètrica d'alguna cosa que no defineix un detall. No estic definint en rigor equivalència homotòpica, simplement ho il·lustro amb aquest dibuix, vull dir, tot aquest cilindre acaba col·lapsat amb una circunferència. Esclar, això no és pas reversible, oi? A partir de la circunferència no puc pas tornar a obtenir. I el cilindre el puc xafar, però un cop l'he xafat ja està, no? Aleshores, això se'n diu una equivalència homotòpica, i el que sí que he posat requadrat és que aquest és de fet, si jo d'alguna manera hagués de definir la topologia algebraica, doncs la topologia algebraica és l'estudi de les propietats dels espais topològics que són invariants per equivalències homotòpiques. Aquestes potser, com totes les simplificacions, poc acurada, però és una manera de dir, si potser la topologia, que no l'he definit abans, vindria a dir que la topologia és l'estudi de la continuïtat i la topologia algebraica és l'estudi de les propietats invariants per equivalències homotòpiques. Permeteu-me doncs, que ho digui d'aquesta manera, com a mínim ja sabeu de què parlo. Sabeu de què parlo.
Ara entrem doncs, en una etapa, evidentment, tal com us deia, potser ara era una mica més de pressa. Molt que més de pressa no vol dir parlant més de pressa, però faré salts en el temps una mica més grossos. Els primers són de caràcter encara formalitzador. Recordeu que estem, quan Hauser ha fet una axiomàtica de la topologia, quan s'estan definint les coses en rigor, el concepte d'homotopia diguem, es va convertir en un objecte d'estudi central a partir dels treballs de Hurevitz. Hurevitz va definir els grups d'homotopia i va... Ara, això us diré què és, sense entrar en detall, però quina relació hi havia entre els grups d'homotopia i els grups d'homologia. És a dir, aquests dos conceptes fonamentals de l'anàlisi situs. Ara ja estem fent servir un altre llenguatge. Ara ja no són desplaçaments, deformacions, ara ja estem parlant de grups d'homotopia i grups d'homologia, que els que sou matemàtics de l'audiència sabeu de què estic parlant, i els que no, els potser em costaria una mica més de dir que són per saber que són objectes algebraics. Objectes algebraics ja d'una certa complexitat. Aleshores, els grups d'homotopia, la definició és aquesta, si el grup d'homotopia enèsim d'un espai topològic és el... Esclar, algú dirà, el grup és un conjunt, què diu aquest? Bueno, és el conjunt de classes d'homotopia, d'aplicacions contínues d'una esfera de dimensió n en un espai X que conserven els punts base i amb una operació adient. Un grup sempre té una operació, en aquest cas l'operació B de l'estructura de les esferes que permet concatenacions. En certa manera, aquests grups d'homotopia generalitzen els que sabeu el que és el grup fonamental. El grup fonamental és l'estudi del els camins tancats en els espais topològics. O sigui, això ja ho feia Poincaré. Si tu agafes cicles, l'estudi dels cicles en els espais topològics és l'objecte del grup fonamental, que és com tu pots posar camins. Recordeu aquell camí blau i aquell camí vermell en el tor? Doncs, en general, en un espai tu hi pots posar camins, que és com si poses llaços, camins tancats, cordills que comencen i acaben allà mateix. Aquest és el primer grup d'homotopia. Doncs, si això, en comptes de fer-ho en dimensió 1, ho fem en dimensió 2, tenim el segon grup d'homotopia. Si ho fem en dimensió 3, tenim el tercer grup d'homotopia. Això es va complicant. I, com que són grups, es poden calcular. Els topòlegs, des de Hurevitz, intenten calcular grups d'homotopia. I són complicats com el fet doncs, que hi ha maneres... Si agafem una circumferència, no es pot enredar a sobre d'una bola de cap manera. Si proveu d'agafar una pilota de platja i lligar-li un cordill, se us escorrerà segur. No? Si S1 no es pot enrotllar sobre S2. S2 sobre S2 sí, totes les esferes poden enrotllar sobre elles mateixes, però hi ha una manera molt complicada, coneguda també des d'aquella època, estem parlant dels anys 30, d'enrotllar S3, que és l'esfera tridimensional, sobre l'esfera S2 d'una manera altament no trivial i molt interessant per molts problemes, no només de matemàtiques. Aquesta és la fibració de Hopf i, tal com us deia, doncs, això dona un objecte interessant, tant per la topologia com per l'àlgebra, del tercer grup d'homotopia de l'esfera S2. Bueno, esclar, doncs ara aquí, problema, que ja en diré alguna cosa d'aquí uns minuts, doncs en general, que és el pi 40 de S17. És un problema, com a mínim, computacional intrigant, com a mínim intrigant. Això ja és de l'època de Hurevitz, ja estem parlant de l'any 35. Ah, no, suposo que us heu fixat que aquí dalt més o menys anem fent la cronologia, oi? Els grups d'homologia, esclar, Poincaré no parlava encara de grups d'homologia. Sí? El fet de que l'homologia són grups també és d'aquesta època i és degut a Emineter. Emineter, que era algebrista, va ser la que es va donar que al darrere dels nombres de Betti i dels coeficients de torsió de Poincaré hi havia un objecte algebraic, que eren grups d'homologia. Clar, i per això, ja en aquesta dècada, entre el 30 i el 40, tenim els grups d'homotopia del Hurevitz i tenim els grups d'homologia de, per dir-ho així, Poincaré, Néter. Aleshores, per dir què són, que no en donaré la definició precisa, imagineu-vos doncs, que treballem amb complexos simplicials, i els complexos simplicials són mallats, per exemple, si els enginyers fan servir mallats, o en general, no té per què ser una figura tancada, qualsevol cosa que feu amb vèrtexs, amb arestes, amb triangles, amb tetraedres, això li diguem un complex simplicial, i el que fan els grups d'homologia és, en els complexos simplicials, els suposem finits per simplificar, doncs, mira, el zero compta les components connexes, el primer compta cicles, per ser precisos, doncs el primer grup d'homologia detecta una col·lecció maximal de cicles linealment independents, aquí torna a sortir encara, aquí darrere hi ha vives les idees de Poincaré, encara que això sigui un grup, realment el que ens interessa és el rang d'aquest grup, i el rang d'aquest grup és el cardinal d'un conjunt de cicles maximal linealment independent. I si això ho fem en dimensió 1, doncs ho podem fer en qualsevol dimensió. És a dir, de grups d'homologia n'hi ha totes les dimensions, i el que fan els grups d'homologia d'un complex simplicial és comptar forats. H1,
compta forats unidimensionals, H2 compta forats dos dimensionals, etc. Això són els grups d'homologia i doncs, les relacions que hi ha entre homotopia i homologia a aquest nivell de grups són complexes, són difícils. No? Jo aniré, tal com us deia, en la part més formal d'això. En la part més formal, tot aquest llenguatge i tècniques de l'homologia es pot fer per complexos simplicials, es pot fer més en general per espais topològics que no siguin triangulats, es pot fer per varietats, en varietats diferenciables, i en aquella època també, inclús uns anys abans, la cohomologia de formes diferencials, la cohomologia de Rabi, ja era coneguda. I s'havia vist doncs, que les propietats formals de la cohomologia de formes diferencials en varietat eren anàlogues a les que estava obtenint la gent de topologia. Aleshores, els matemàtics són molt bons, diguem, detectant analogies i fent abstracció, no? I moltes vegades, a partir d'aquestes doncs, abstraccions que traiem de coses que veiem que són anàlogues, anem més enllà i fent descobriments nous. Doncs, en aquesta època va ser quan Eilenberg i Steenrod van fer una axiomàtica de les teories d'homologia, amb una sèrie d'axiomes que totes les homologies conegudes en l'època complien, i en donava de noves, si realment al darrere d'Eilenberg i Steenrod hi ha una porta oberta cap a teories d'homologia generalitzades, i tot aquest seva, el teorema d'unicitat d'Eilenberg i Steenrod, que els seus axiomes determinen unívocament l'homologia simplicial amb els complexos simplicials finits, la idea de fons, si us mireu la demostració, que és llarga i tècnica, és el de naturalitat. És a dir, per primera vegada, almenys per primera vegada en aquest context, en matemàtiques es planteja que un raonament, o sigui, per portar a una conclusió molt general, el raonament ha de ser natural. La paraula natural, clar, ens sona a nosaltres doncs, una cosa així informal. No? Aleshores, aquesta paraula natural, que en el primer moment volia simplement dir que tota aplicació contínua d'espais indueix morfismes de grups, això va donar, i ràpidament, ara estem ja més o menys en 1945, això va fer néixer la teoria de categories. Tota la teoria de categories, que és un edifici monumental, que bueno, més o menys entre 1945 i avui en dia, està molt viva la teoria de categories, potser és una de les parts més abstractes de la matemàtica, que la topologia se sent seva, no? Perquè va néixer de conceptes seves, va néixer d'Eilenberg i Steenrod, essencialment. No? Doncs, Eilenberg i MacLane van introduir la teoria de categories, de les quals jo ara no us en diré gaire, sinó simplement dir que, és el que diu aquest requadre, és una formalització del concepte de naturalitat. No? I un concepte de naturalitat vol dir que els conceptes són naturals si es transporten d'una categoria a una altra. Oi? Les aplicacions contínues d'espais donen morfismes en els grups d'homologia. A més a més, quan tenim dos functors entre dues categories, també pot haver-hi una transformació natural entre functors. És això, és pujar un nivell, aquesta idea de dir que l'homologia envia aplicacions contínues a morfismes de grups. Ara resulta doncs, que si pensem l'homologia com un functor, jo puc tenir, per exemple, una transformació natural de l'homotopia a l'homologia, perquè tant l'homotopia com l'homologia són functors. Doncs resultarà que aquesta correspondència entre homotopia i homologia és natural si fa commutar tots els diagrames que venen d'aplicacions contínues. Hem pujat una mica al nivell, oi? I, de fet, una part dels estudis de Jurevich, que us he dit que relacionava homotopia amb homologia, també feia servir aquesta naturalitat. Per tant, realment, el fer això explícit va ser un gran mèrit. Algú dirà, home, tu has dit ara doncs, que la naturalitat primer va doncs, de que tota aplicació contínua dona morfismes. Això n'hi diem un functor. Ara, doncs, entre dos functors, també pots fer una transformació natural. I això no pot anar més enllà. És a dir, no podem iterar això i ara considerar transformacions naturals entre transformacions naturals. És una pregunta ben natural. Ai, perdó. No, és un acudit. Doncs, bé, aquesta pregunta, sí, evidentment, no en aquesta època, però aquesta pregunta és el fil doncs, que ara jo seguiré, és el fil que jo seguiré, i serà que sí, evidentment, serà que sí. Serà que sí. Passo aquí sí realment molt per damunt l'època més gloriosa de la topologia algebraica. O sigui, entre els anys 60 i 80 es van demostrar teoremes que estan a tots els llibres d'història, no només a llibres de matemàtiques, sinó coses amb impacte a la física, amb impacte a molts llocs. Possiblement, i clar, he anat triant només una selecció de persones, Frank Adams sigui el més representatiu d'aquesta època. El teorema d'Adams va demostrar que les úniques esferes que admeten multiplicacions contínues amb unitat són les de dimensió 0, 1, 3 i 7. Aquestes multiplicacions provenen dels reals
dels complexos, dels quaternions i dels octonions, això no té mèrit, això evidentment ja es pot fer amb paper i llapis, però que són les úniques, això té molt de mèrit. Això en l'època ho va fer amb la teoria K. La teoria K és un exemple d'una teoria d'homologia generalitzada que probablement no se n'haurien adonat que tenia els mateixos, complir els mateixos axiomes que l'homologia ordinària i que la cohomologia de Derram, però amb l'axiomàtica d'Eilenberg-Steenroth hi encaixa perfectament. Els descobridors de la teoria K... De fet, tècnicament va ser Grothendieck el primer que en va parlar a àlgebra, però topologia van ser Atiyah i Hirzebruch, i també és més o menys d'aquesta època, de finals dels anys 50, principis de 60. I aquesta taula doncs, representa probablement 20 anys d'història de topologia algebraica intentat desesperadament calcular els grups d'homotopia de les esferes i fracassant patèticament. Probablement la frustració més gran de la comunitat de topologia algebraica és que ha estat capaç, amb eines molt complicades, sobretot amb teories d'homologia, aquestes que diuen aquí teories d'homologia de Morava, que no intento definir-les, amb aquestes tècniques els topòlegs són capaços de calcular el pi 50.000 de l'esfera 3.227, però no han trobat una pauta, no han trobat una lògica encara, dic encara, però no crec que s'arribi a trobar mai, que en certa manera posi ordre o que expliqui o que doni una formulació general de què passa amb els grups d'homotopia de les esferes. Vull dir que l'homotopia és un problema difícil, eh? És un problema. En general, computacionalment és molt difícil. Molt bé, doncs ara faig ja un altre salt. El salt ara el faig cap a l'homotopia d'ordre infinit. Ara vull parlar de l'homotopia d'ordre infinit, que és allò que us deia abans, d'anar agafant, ara anem pujant, anem pujant. Ho va motivar un problema d'aquesta mateixa època, que és, tal com us deia abans, l'Adams havia estudiat espais que tenien, esferes que tenien o no tenien multiplicacions contínues, doncs un espai que té una multiplicació contínua pot ser associatiu o no ser-ho. És molt natural, oi? Si té una multiplicació pot ser associativa o no ser associativa. Doncs la pregunta estrella dels anys 60 era si un espai és associatiu llevat d'homotopia, és homotòpicament equivalent a un espai associatiu de debò? Això va ser un problema molt important. I la resposta que la va donar James Stasheff va ser dir, home, a veure, homotòpament associatiu s'ha de refinar, perquè, per exemple, en quatre elements es poden posar parèntesis de moltes maneres. Doncs no n'hi ha prou que totes aquestes maneres, pensades com aplicacions contínues, siguin homòtopes dos a dos, però han de ser homòtopes entre elles, totes alhora, de manera coherent. Si vols que aquest espai provingui d'un grup topològic, d'un monoide topològic, les homotopies han de ser totes coherents. Llavors, el que sigui aquesta formalització de que totes siguin coherents, ve una coherència entre homotopies, ve d'una aplicació d'un associaedre. Aquí a la sala hi ha un expert en associaedres, per cert, és un tema de recerca encara ben actual. Aleshores, els associaedres formalitzen aquesta idea doncs, de homotopies entre homotopies, homotopies entre homotopies, entre homotopies, fins a ordre infinit. I jo ara aquí, evidentment, passo molt per damunt, llenço el nom aquest de teoria d'Operades, però és un dels precedents de la teoria d'homotopia d'ordre superior. Un altre, probablement el precedent més rellevant de la teoria d'homotopia d'ordre superior és Grothendieck, que abans l'he esmentat. Ell, l'any 1983, doncs, va tenir la intuïció de que, de fet, la teoria d'homotopia, tal com la més o menys us l'he presentada, és equivalent a l'estudi del que ell va dir grupoides d'ordre infinit. Un grupoide d'ordre infinit vol dir que quan tenim un espai, doncs mirem els seus punts, mirem els camins entre punts. Clar, un camí entre dos punts pot pensar com una homotopia, oi? És una cosa que va d'un punt a l'altre, és una família de punts que va d'un punt a l'altre de manera contínua. Entre dos camins hi ha homotopies, ja us n'he parlat. Entre homotopies també hi ha homotopies. I entre homotopies també hi ha homotopies. Doncs Grothendieck va conjecturar, li van dir l'hipòtesi d'homotopia, que sí, es feia una... es construïa una teoria adient de, ell ne deia, grupoides d'ordre infinit, hi hauria una equivalència de categories. És a dir, que la teoria d'homotopia, tal com l'entenem, seria equivalent a la teoria dels grupoides d'ordre infinit. I això doncs, va quedar per la posteritat. Després, si voleu, el torn de preguntes us puc explicar amb tesara l'hipòtesi d'homotopia, que això és molt interessant. I l'últim, això és l'últim precedent per motivar la teoria d'homotopia d'ordre superior, són les categories de cobordismes. Les categories de cobordismes encara són categories, però entre cada parell d'objectes, en aquest cas els objectes són circumferències i els morfismes són superfícies que els atenen com a vora. Això que veu aquí és un morfisme, no és una fletxa ara. És una superfície ésum. Això se'n diu bé, una categoria enriquida topològicament perquè els morfismes tenen estructura també topològica i això va venir, encara estem en els anys, finals dels anys 80, principis de 90, va venir de la teoria de cordes en física.
I en aquest context es va fer una altra hipòtesi, que és més o menys de la mateixa època, és posterior, la hipòtesi de cobordisme de Baez-Dolenes, en 1995, que classifica el que es diuen teories quàntiques de camps topològiques a partir del seu valor en un punt, que això es podria dir, si jo hagués anunciat el teorema d'Eilenberg-Steenrod abans, doncs com una generalització del teorema d'Eilenberg-Steenrod, que diu que l'homologia ordinària està caracteritzada pel seu valor en un punt. Ara aquí no entro a parlar de teoria quàntica de camps topològics, evidentment, però sí que fer veure que tot això té impacte, un impacte rellevant en aquella època en la física. I tot el que he dit és una mica per explicar per què en un moment donat doncs, va sortir la teoria de categories d'ordre infinit, que és la que actualment preval, és la que actualment doncs, aprenem quan comencem a fer un curs, un primer curs de teoria d'homotopia, que bé, a les categories convencionals us podeu pensar com a grafs. No? En els grafs doncs, hi ha vèrtexs, els vèrtexs són objectes, hi ha morfismes, que són fletxes, com si fossin arestes d'un graf, i en una categoria, evidentment, els morfismes s'han de poder compondre, hi ha composicions de morfismes. Doncs per passar en el concepte d'homotopia d'ordre infinit, es consideren conjunts simplicials. En comptes de considerar grafs, que són objectes unidimensionals, es consideren conjunts simplicials, que, com us deia abans, els tenen vèrtexs, tenen arestes, tenen triangles. I, en particular, en aquestes categories d'ordre infinit, que són les que prevalen actualment, entre cada parell d'objectes hi ha un conjunt de morfismes, hi ha un conjunt simplicial de morfismes, de fet, un espai de morfismes amb la qual cosa s'abasten també problemes, com els que us deia abans, de la hipòtesi de cobordisme en teoria de cordes. Altra vegada, la definició precisa de categoria d'ordre infinit no la donaré pas, però sí que faré notar, per exemple, què és la composició. No? O sigui, no són conjunts simplicials arbitraris, són conjunts que compleixen una condició tècnica que fan que es puguin compondre. És a dir, si pensem que això són dues arestes poden compondre perquè on acaba l'una comença l'altra, doncs la condició de camp feble permet assegurar que hi ha un triangle que tanca el triangle aquest i que H la podem pensar com una composició de F i G llevat d'homotopia. D'aquesta manera, la composició no és única, la composició no és estrictament associativa, la teoria de categories d'ordre infinit, diguem, és una categoria dissenyada expressament per fer teoria d'homotopia. Generalitzes, és una barreja, és com una aleació entre la teoria de categories clàssica i la teoria d'homotopia. Bé, doncs ara ja som al segle XX. Permeteu-me doncs, que ara, en aquests minuts que queden, us parli de segle XX. Esclar, a veure, quan un fa una presentació històrica, sempre, diguem, el mirar enrere és una mica personal i biaixat, certament. Però, esclar, el mirar endavant, també, oi? Aleshores, ara, esclar, a mi em toca dir, ara has dit d'on ve, ara has de dir on va, no? Aleshores, esclar, jo he triat dos temes. He triat dos temes, evidentment que no explicaré amb molt de detall, però que són els que jo vinc a dir que en aquests moments, com a mínim, estan sent molt actius en recerca, i un té que veure amb homotopia i l'altre amb homologia. Aquesta és una mica doncs, la idea de com he triat jo la xerrada. No? La teoria de tipus homotòpica, ara aquí hauria de fer una presentació doncs, de lo que és la teoria de tipus clàssica, la teoria de tipus en lògica, és als anys 70, i bàsicament es basa en això que dediquen aquí la correspondència de Kerry Howard, que ve a dir que formalment el fet de que un programa d'ordinador compili correctament és el mateix, és equivalent al fet de que una demostració matemàtica tots els seus passos siguin verificables. Això no és una expressió així, diguem, també informal, sinó que les formalitzacions de la informàtica teòrica i les formalitzacions de la gent que estudia lògica són paral·leles. I aquesta correspondència es diu de Carrey i Howard fins a l'extrem doncs, que en aquests moments està molt... Això no és de topologia, això és molt general. Està molt de moda el de desenvolupar programes verificadors de demostracions. Els programes verificadors de demostracions, doncs tu escrius una demostració d'un teorema matemàtic, l'has de trobar tu. És a dir, la demostració l'has de trobar tu. Doncs li dones a l'ordinador i l'ordinador amb uns programes especials et diu si aquella teva demostració és correcta o no és correcta. Això se'n diu teoria de tipus i la teoria de tipus homotòpica, diguem, el punt de vista que incorpora, que això és interessant, per això la teoria de tipus homotòpica és més específica per nosaltres, és que els tipus ja no són només tipus, tipus, no sé, en l'ordinador una variable pot ser entera, una altra pot ser real. Això, ara nosaltres pensem els tipus com espais topològics i una igualtat entre dos tipus és un camí. Però hi ha molts camins entre dos punts. Doncs, també hi ha moltes maneres de demostrar que X és igual a Y. La idea de la teoria homotòpica de tipus és que cadascú de nosaltres pot demostrar que X és igual a Y de maneres diferents i entre les nostres demostracions hi pot haver-hi camins. És a dir, pot ser que les nostres demostracions siguin equivalents o que no ho siguin. Això, diguem, barreja la lògica amb la teoria d'homotopia d'una manera que primer et fa pensar, dius, ostres,
carai, no? Però, esclar, a més, aquí darrere hi ha una categoria d'ordre infinit, aquí torna a passar el mateix, perquè una igualtat què és? Estem en una formalització que no és l'habitual de la teoria de conjunts. Una igualtat també és un tipus. Doncs, clar, també hi pot haver-hi igualtats entre igualtats. Hi pot haver-hi igualtats entre igualtats entre igualtats. Altra vegada tornem a dir aquest castell que heu vist abans amb les categories, que heu vist amb els associades d'Stashev. No? Doncs això, aquí darrere, al darrere de la teoria tipus homotòpica, hi ha una estructura de categories d'ordre infinit que avui en dia, ara jo també en el torn de preguntes us en puc donar més detalls, està portant avenços teòrics molt, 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 molt espectaculars. Realment, la teoria de categories d'ordre infinit és la lògica que hi ha al darrere de la teoria homotòpica de tipus. Això de això té un enunciat molt precís que es pot demostrar. Eh? Aquest senyor, diguem, és el que va fonamentar de manera decisiva. O sigui, la teoria homotòpica, la teoria tipus homotòpica mereix la paraula homotòpica en el moment en què hi va intervenir Wojciechowski. Wojciechowski va morir molt jove, va morir molt jove. Li havien donat la medalla Fields per la teoria d'homotopia motívica, però realment, ara, pel que se'l coneix més, és doncs, per haver revolucionat al mateix temps la lògica i la topologia, o barrejar-los. O sigui, la medalla Fields del Wojciechowski va ser per relacionar la geometria algebraica amb la teoria d'homotopia. I 20 anys després relaciona la lògica amb la teoria d'homotopia, no li van donar cap medalla, però realment el seu nom és el que jo he de citar com a exponent de la teoria de tipus homotòpica. No? I bé, això en tot cas, això ho teniu en el llibret, una mica la traducció, oi? Si cada tipus doncs, el veiem com un espai, els termes d'un tipus són els punts, les igualtats són camins, el conjunt de totes les igualtats és l'espai de camins, però realment el pont que hi ha entre la lògica i l'homotopia, pel que no l'ha vist mai, al primer moment és absolutament sorprenent. Eh? I no és només una divagació teòrica, sinó que això ha permès justament desenvolupar programes. ACDA és un que fem servir ja a la facultat, és un programa que és un verificador de demostracions de topologia, específicament, eh? És a dir, de verificadors de demostracions, hi ha el LIN, que potser el coneixeu alguns, es fa servir molt actualment el LIN, l'ACDA és per topòlegs, és un demostrador, no demostrador, eh? El terme l'hem de demostrar nosaltres. El que fa l'ACDA és dir-nos si la demostració és correcta o no ho és. Eh? És això el que fa. Eh? Bé, aquesta és una de les dues coses que us he dit. Això ja estem ara doncs, en ple segle XX. I l'altra, aquesta doncs, també intentaré no allargar-me, aquesta ja no penja de l'homotopia, aquesta penja de l'homologia. Eh? Si la xerrada es deia homotopies i homologies, en certa manera, la teoria d'homotopia, on és avui? La teoria d'homotopia avui és amb les categories d'ordre infinit i, de manera inesperada, una aplicació que ningú se l'esperava però que l'hem trobat ara en el terreny de la lògica i de la demostrabilitat informàtica. Doncs l'homologia, pel seu compte, també a principis del segle XX es anava preparant un raconet que, bueno, jo aquí l'he posat com a 2015 perquè, en certa manera, el 2015 va ser quan la teoria d'homologia persistent va passar de ser un raconet d'especialistes a que tothom la conegués i moltíssima gent la fes servir. En aquests moments és una eina analítica gairebé comparable a l'estadística. Eh? Evidentment, salvant totes les distàncies, però la teoria d'homologia s'ha convertit en una, ara ho veureu, us farem un parell d'exemples, en una eina analítica del mateix ordre que l'estadística. Aleshores, la topologia de dades analitza conjunts de dades que poden ser borrosos i intenta d'alguna manera trobar descriptors de forma en paraules que ens sonen, connectivitat, llaços, cavitats... Per cert, una de les coses que he après preparant aquest treball és que la paraula clúster està reconeguda per l'IEC i surt en el diccionari, per tant, no és un anglicisme. La manera de funcionar de l'anàlisi topològica de dades és que a partir d'un conjunt de dades, un núvol de punts, anem, diguem, inflant una mica tota una sèrie de discs en dimensió 2 o boles en dimensió 3 i a mesura que es van tocant entre elles i anem posant simplecs. Construïm allò que abans us deia un complex simplicial. O sigui, a cada núvol de punts li podem construir no un complex simplicial, sinó de fet una filtració de complexos simplicials, una família uniparamètrica que depèn del radi d'aquestes boles que anem fent. Com més es van tocant les boles, més simples. Dir, aquí apareix un tetràeder perquè es toquen quatre boles entre elles. D'això se'n diu una filtració de complexos simplicials i ara no us explicaré com, però a partir d'un complex simplicial filtrat doncs, es calcula grups d'homologia, grups d'homologia dels que ja sabeu, l'H0 que compta components connexes, l'H1 que compta cicles d'arestes, l'H2 que compta cavitats. A dades passem a complexos simplicials fem homologia i amb aquestes homologies
fem el que, això diguem, és molt, molt agradable treballar-hi, codis de barres. Eh? O sigui, a mida que, aquest és un altre exemple, a mida que anem afegint símplex en el complex simplicial, van apareguent generadors de més i més dimensions. Eh? De fet, l'exemple deix components connexes, doncs de fet les barres es van aturant perquè les components connexes es van enganxar entre elles, fins que arriba un moment que només en queda una. Aquest graf és connex. En el que tenim un graf connex ja no hi ha més que una classe d'homologia en dimensió zero. Aquí apareixen cicles. Clar, tots aquests cicles els veu a la part verda. Eh? Això diu la vida dels cicles. Un cicle mort, quan el tapem. Recordeu les homologies del Poincaré. Quan a dintre hi ha un conjunt de triangles, aquest cicle ja és mort. Arriba un moment que tots els cicles s'han mort perquè a dintre els han tapat triangles. No? Apareixen tetraedres. Aquí apareix un tetraedre. Un tetraedre buit dona una classe d'homologia en dimensió 2 perquè és una cavitat. Eh? Esclar, com que aquestes ratlles tenen longituds, aquí es veu que amb això podem fer números. Eh? La topologia de cop i volta passa a ser una ciència quantitativa. Ah! I bé, doncs, allò per fer-ho més explícit, els codis de barres, que el negre aquí, per exemple, és en dimensió, homologia en dimensió 0, això és homologia en dimensió 1, això és homologia en dimensió 2, és més pràctic representar cada barra com un punt. És a dir, si una barra comença a B i acaba a D, vol dir si comença a temps T i acaba a temps D, temps vol dir la ràdio d'aquelles boletes que es anaven fent grosses. Eh? Doncs si va de B a D, aquí posem un punt BD. Aquesta és la ratlla de dimensió 2, doncs comença aquí, acaba aquí, doncs clar, tots els punts estan a sobre de la diagonal perquè les coses sempre moren després de néixer, oi? No, mai al revés. D'això se'n diu un diagrama de persistència i la topologia de dades estudia diagrames de persistència. És a dir, a partir d'un núvol de punts es construeix un diagrama de persistència. Aquest diagrama de persistència poden fer moltes coses, des de calcular invariants numèrics, com la suma dels temps de vida de tots els punts, per exemple, això és un invariant numèric, o es pot girar i posar-hi funcions gaussianes i això representar-ho com una imatge bidimensional. Llavors, a partir d'un núvol de punts, amb càlculs molt senzills, amb càlculs pràcticament que haguéssim pogut fer a l'època de Poincaré, tenim vectoritzacions de diagrames de persistència associats a un núvol de punts i aquestes vectoritzacions es poden posar en una xarxa neuronal, per exemple. Xarxes neuronals avui en dia són l'eina més potent que es té per prendre decisions de qualsevol tipus. Doncs, a partir de núvols de punts tu pots poder treure conclusions científiques. Doncs, posa aquestes plates en una xarxa neuronal i pregunta-li el que vulguis. Ah, molt bé, i això ho hem fet a partir de topologia, perquè el pas d'aquí a aquí és homologia. Ah, bueno, homologia i temps de vida dels generadors d'H0, H1, H2, etc. Doncs us n'esmento ara ja això per acabar, dos exemples concrets. Eh? O sigui, en aquesta capacitat que té la topologia de dades per analitzar dades en experiments reals, això són dos articles nostres, els he triat per acabar, però una mica com a exemple de la capacitat que té la topologia de dades per resoldre problemes pràctics. No? Això ve d'un experiment de neurociència motivacional d'una persona de la nostra facultat. Bàsicament va reunir una sèrie de persones i els hi feia fer un joc. Els hi feia fer un joc que els hi deia, que era mentida, però els hi deia que a vegades jugaven sense adversari, a vegades jugaven amb un adversari que era molt fluix i a vegades jugaven amb un adversari que era molt expert. No? I li posaven electroencefalogrames que registrava si la persona estava molt concentrada o jugava una mica a la babalà. No? Llavors, doncs, això donava, amb els electroencefalogrames sortia un núvol de punts, cada un en fèiem una mitjana, això ho feia l'enginyer del grup, jo no. Llavors, de cada encefalogram feia una mitjana i això ho representava en un espai de dimensió 60, perquè aquella gent, pobra gent, portaven 60 electrodes al cap. No? Llavors, primer, aquest dibuix és fet amb una projecció en dimensió 3, en PCA, amb anàlisi de components principals, i llavors veure com d'un núvol de punts passem a una distribució de persistència. El pas d'aquí a aquí és aquell pas que us he dit abans. Això senzillament és la persistència total associada doncs, en els codis de barres d'aquest núvol de punts, un en cada color, doncs, que distingeix que realment quan la gent estaven jugant contra el que creien que era un adversari expert, realment era un ordinador, però un programa d'ordinador, però el seu nivell d'atenció d'alguna manera era molt diferent, molt significativament diferent de quan creien que jugaven contra algú inexpert o quan el feien sense adversari. No? Bé, és un exemple d'estadística feta amb geometria. Per cert, això, el núvol de punts es trenca en dos blocs perquè es va fent dos dies diferents. L'estudi va ser en dos dies diferents, però justament aquesta separació en blocs d'aquí, a nivell d'homologia, es veu que és completament irrellevant. Això és interessant, és una dada interessant. I l'altre
És l'altre article, aquest és amb uns altres coautors, aquest és amb coautors informàtics, és un estudi de xarxes neuronals, i aquests són diagrames de persistència calculats no amb núvol de punts, sinó amb matrius de correlacions de vectors d'activacions de neurones en xarxes neuronals. En comptes d'una matriu de distàncies entre un núvol de punts, li donem una matriu de correlacions que pràcticament doncs, matemàticament és el mateix, és una matriu simètrica, fem TDA amb matrius de correlacions entre vectors, evidentment ara no explicaré el que són els vectors d'activacions de xarxes neuronals, no? Però sí que, en certa manera, igual com abans, la topologia s'adonava de si aquella persona jugava concentrat o jugava desorientat, aquí la topologia s'adona si la xarxa neuronal està entrenant bé o s'està perdent. Un classificador d'intel·ligència artificial pot donar resultats de generalització molt acurats o pot donar resultats de generalització molt dolents. Doncs això la topologia ho detecta i ho detecta de manera molt visible. Realment això són relacions gairebé lineals en les abscisses d'escriptors de persistència, concretament la mitjana de les ordenades dels temps de morts en diagrames de persistència, i a dalt el que es diu la bretxa de generalització, que és el percentatge d'encerts d'una xarxa que ha estat entrenada amb unes dades, quan n'hi dones unes dades que no són les que li has d'anar per entrenar-la. Llavors, quan augmentes, dir, quan els punts del diagrama de persistència se'n van cap amunt a la diagonal, resulta que les xarxes aproximen, funcionen millor. Bé, doncs això, esclar, això no és només una cosa que la topologia detecti el que està fent un sistema d'intel·ligència artificial, és que pots utilitzar això per millorar les xarxes neuronals. Això ho estem fent, això ho està fent un grup d'informàtics al nostre departament, i introdueixen a les xarxes el que se'n diu un regularitzador, que és, doncs, anem corregint el procés d'entrenament d'una xarxa neuronal a mesura que entrena, per tal que s'eliminin les correlacions més altes entre neurones d'una xarxa neuronal, perquè s'ha vist que al reduir aquestes correlacions millorava la precisió de la classificació i, efectivament, aquest regularitzador funciona. Això s'ha presentat en un congrés d'informàtica, un alumne nostre, i l'han acceptat, i realment... Però és important, i això és bonic dir-ho, que tant en una xarxa biològica com en una xarxa artificial, si elimines totes les redundàncies, llavors al revés, llavors perd molta, molta precisió. És a dir, perquè per optimitzar un procés d'intel·ligència artificial has de reduir les correlacions entre neurones, però només una mica. Si et passes, llavors ràpidament perds. Això el cervell, em diuen els neuròlegs, que funciona igual. Bé, doncs ja està, simplement ara ja estic a 2024, estic divagant, això ja és el final. On va? No la topologia, evidentment, això ja no és topologia. Ara, clar, no em posaria ara aquí a fer una xerrada d'on va la intel·ligència artificial, això seria d'una pedanteria absoluta per part meva, però sí fer notar que així com la topologia doncs, s'ha ficat amb la lògica i en la verificació de demostracions, i s'ha ficat en biomedicina, i s'ha ficat en llocs on fins ara no s'havia ficat, també s'està ficant amb intel·ligència artificial. O sigui, els temes de moda, espero que en el torn de preguntes també n'hi hagi alguna, els temes de moda amb intel·ligència artificial són xarxes neuronals estructurades, on les dades no són vectors, sinó que són estructures. Grafs, per exemple, les xarxes neuronals de grafs, molta gent hi treballa ja. Doncs les xarxes neuronals de complexos simplicials, això és 2024. 2024, les primeres xarxes neuronals on les dades tenen estructura simplicial, pot dir un graf, però també amb arestes, triangles, tetraedres, això s'està fent el 2024. I les xarxes neuronals categòriques, això encara no s'ha fet, s'està fent. Això és una imatge d'una empresa. És una empresa que ja fa propaganda que estan creant màquines, o sigui, màquines d'intel·ligència artificial que pensen. I pensen perquè tota la xarxa està estructurada en un sistema de lògica categòrica. I això no, vol dir que no fan com el ChatGPT que et diuen bajanades. Una xarxa estructurada, cada pas que fa en l'entrenament és lògicament impecable. Altra cosa és que arribi a conclusions o no. Però tot el procés d'entrenament està basat en conservar una lògica. El que jo li dic a sistemes de lògica categòrica, això vol dir, el que us deia abans, això vol dir els llenguatges formals de la teoria de tipus. És a dir, realment, en aquestes xarxes neuronals categòriques que ens sentireu a parlar, que les llegireu al diari d'aquí pocs anys, el que tenen al darrere són categories d'ordre infinit.
Això vol dir que els topòlegs aquí anem una mica per davant dels informàtics, que no en saben de categories d'ordre infinit i que ho tenen complicat si n'han d'aprendre. Llavors, evidentment, aquesta empresa, la creada en persones que jo conec, que són gent de teoria de categories, que al darrere hi ha un contingut de, diguem, de lo més abstracte de tot el que he explicat jo. I això fa que una xarxa neuronal pensi, o farà. Bé, doncs això és el que us deia. Simplement la topologia algebraica va començar amb l'homologia i l'homotopia i en el segle XXI doncs, van setar línies noves de recerca basades en l'homologia i l'homotopia. Diguem, la línia de l'homotopia va amb el que us he explicat de categories d'ordre infinit, que actualment, encara no s'hi ha arribat, està conduint a una axiomatització de la teoria d'homotopia. Això encara no s'ha fet. Una axiomatització completa de la teoria d'homotopia està al caure i vindrà per la via de les categories d'ordre infinit i amb implicacions en geometria i en física. I la lògica categòrica, entre cometes, pels que saben de què va, topos d'ordre infinit, per això ja no intenta, la paraula topos ni he intentat treure-la. Doncs la validesa de la lògica categòrica per la verificació automàtica de demostracions, per una banda, i l'eficàcia de l'homologia persistent en l'anàlisi de dades, doncs han situat, si em permeteu, doncs, una darrera frase pedant, doncs, a la topologia en un lloc d'impacte en ciències de la informació. Bé, jo per acabar voldria agrair als meus alumnes i amics, Rubén Ballester i David Martínez, que m'ajudessin a corregir algunes parts de la versió impresa del discurs, que alguna errada hi havia, ara espero que no n'hi quedi cap. Faig extensiu l'agraïment a la resta de companys del meu equip a la Universitat de Barcelona per la recerca que fem junts en alguns dels temes que us he exposat. Especialment també agraeixo als membres de l'Institut d'Estudis Catalans Matemàtics amb qui tinc el privilegi de compartir la pertanyença a aquesta institució i acabo agraint a la Maria Teresa i els meus fills Jordi i Sílvia amb qui tinc la sort de compartir tota la resta. Gràcies. Hola. Gràcies per... Gràcies per la xerrada genial, que ens has donat tota la perspectiva de la topologia fins a les coses més modernes, no? Molt interessant. La meva pregunta és, aquest punt en què la topologia i la física van estar juntes, han estat juntes moltes vegades, però ens has ensenyat una diapositiva, la teoria quàntica de camps, teoria topològica quàntica de camps, ara, diguéssim, amb la perspectiva actual ja de dades, podríem d'alguna manera juntar de nou la teoria de cordes amb la topologia persistent? Meravellós. La resposta és que no s'ha fet, que jo sàpiga, no s'ha fet, que jo sàpiga. Si una cosa intentem, diguem, al nostre grup de recerca, és quan algú fa una proposta tan bona, dir-li, vine, vine, que en parlarem. Vine, que en parlarem. Però, a veure, sí que es va fer, no una incursió, sinó una excursió realment molt, molt, molt profunda. Aquesta tu la coneixes, per tant no t'aporto res. Diguem, utilitzant l'anàlisi de dades topològica en el context de la geometria simplèctica. Això s'ha fet i es va descobrir, bueno, de manera sorprenent, que el teorema d'estabilitat, que aquest jo no l'he enunciat, el teorema d'estabilitat vol dir que si tu les dades els aperturbes una mica, tots aquells descriptors de diagrames de persistència no canvien gaire. Doncs aquest teorema d'estabilitat reinterpretat en el context de l'homologia de Floer dona doncs, una demostració alternativa, no diré que millor ni pitjor, però molt sorprenent, de teoremes relativament antics o com a mínim profuns hamiltonians, que tu coneixes més que jo. No? Doncs aquest és un precedent que ja, i és el que jo faria servir per contestat a la pregunta. Jo iria en aquesta direcció, però no som els primers d'anar-hi. En tot cas, el que necessitem és una idea nova que quantifiqui probablement el tipus de fenomen físic que tu vulguis analitzar. Sí, quantització mateix. Per exemple, o sigui, sempre l'anàlisi topològica de dades, primer busquem una manera de quantificar allò que ens interessa i a partir d'allà apliquem l'ordinador i el que sabem per arribar a una conclusió estadísticament rellevant. Molt bé, molt, molt interessant. No, aquestes xarxes estructurades que has parlat, no? En quin estat estem? Estem en un estat de desenvolupament teòric? Pots citar-me un exemple d'aplicació a la vida pràctica d'aquestes xarxes neuronals estructurades? A veure,
Podria haver fet tota la xerrada d'aquest tema, és a dir, podria haver estat un honor parlar-vos d'aquest tema. La paraula estructurada és molt genèrica. Simplement... Per exemple, grafs. Grafs. Però les xarxes de grafs són les que més temps fa. Jo diria que les xarxes de grafs ja han de fer poder a l'ordre de 5 i 10 anys que es fan anar. Aleshores, aplicacions concretes. Doncs mira, home, ja que em dius xarxes de grafs, una me l'invento, no n'estic segur, però jo diria que el problema és d'optimització en recorreguts, en trobar trajectòries, a la pràctica. Si no, li pots preguntar, buscar camins òptims en una xarxa complexa, no? Per tant, diria una altra, aquesta segur que sí, que aquesta, ho sé perquè hi estan participant gent que conec d'allà a la facultat, amb generació de molècules. Les molècules, bueno, en certa manera, són, no són, són complexos simplicials perquè no necessàriament són triangles, però són una mica més que grafs, són grafs i tenen en compte les cel·les que no són exactament triangles, sinó que poden ser quadrats o pentàgons. Aleshores, ells fan el mateix que fa el que no diu un transformador, ara en surt l'anglicisme, un transformer. Si un transformer, bàsicament, és una xarxa neuronal que genera coses, generativa, que genera coses on no hi eren, com el ChatGPT, bàsicament, però amb molècules. I d'aquesta manera, ells pretenen trobar de manera artificial molècules resistents o propícies a determinades funcions a partir d'entrenar una xarxa neuronal de complexos cel·lulars, de complexos simplicials. Aquesta la conec perquè hi estic ficat. Altres no te'ls sabria dir, potser. Bueno, a veure, també, de grafs, una que puc citar, una que puc citar perquè aquesta en toca una mica més de lluny, té que veure amb dimensionalitat de xarxes. Això és una cosa que fan físics de la UB. Jo conec que també hi hem treballat. Dimensionalitat de xarxes, diu la internet. Quina dimensió té la internet? Doncs ells han de definir què vol dir en dimensió, però la internet té dimensió 8. I el connectoma humà, que és una simplificació d'aquí, té dimensió 3. I el cervell d'un cuc que tothom fa servir en els estudis de neurociència té dimensió 1. Llavors, aquesta dimensionalitat de xarxes es fa amb intel·ligència artificial. És a dir, no hi ha un programa d'ordinador que sigui capaç de calcular la dimensió latent d'una xarxa com la internet. Però sí que poden entrenar xarxes neuronals que faci estimacions. No? I això ho fan també xarxes de grafs. Això ho fan xarxes de grafs. Grafs que modelitzen sistemes complexos. Això ja és cosa feta. I ja no és el meu camp, I ens hi hem ficat, però no és el meu camp. Jo tinc una pregunta. Bueno, primer, moltes gràcies per aquesta exposició tan brillant i és molt completa, molt comprensiva. La meva pregunta és com coexisteixen, clar, tot això és bastant nou, no? O molt nou, com coexisteixen aquestes metodologies basades doncs, en això, no? Que estàs explicant, amb altres metodologies d'entrenament de xarxes. És a dir, evidentment hi ha moltes escoles i aleshores, bé, no sé si la convivència doncs és senzilla o no, i en tot cas, doncs, diríem, que dona unes metodologies que no donen les altres, o no sé, quines són les relacions i les contrarrelacions. Això és una pregunta apassionant, diguem que pels matemàtics probablement és un tema de conversa exòtic, però que pels informàtics saben molt bé de què va, és a dir, el ritme el qual es fan les coses amb informàtica, és el de les matemàtiques multiplicat per una potència de 10, no sé quina, però alta. No? Aleshores, amb informàtica, l'obsessió per ser els primers que fan una cosa hi és i pot representar que t'acceptin un article al Congrés Neurivisa que no te l'acceptin. I ser els primers pot venir de 2 mesos. Llavors, hi ha un cert vertigen que a vegades acaba amb col·laboracions, però moltes vegades acaba amb piques. I, és clar, un pique d'informàtics és bàsicament intentar demostrar que el que ha fet l'altre no serveix i el que has fet tu és el millor. No? Llavors, ja explicaria anècdotes d'una xerrada de la setmana passada en el Congrés de la RESME d'uns senyors d'Imperial College que han fet un estudi molt profund, bàsicament encaminat a demostrar que un article previ, doncs, allò que deien que era una correlació causal era purament fortuïta. No? Clar, això, diguem, és jugar doncs, amb tota la ciència. No? I tenia que veure amb aquest tema. Si aquesta relació que hi ha entre descriptors de persistència i la bretxa de generalització d'una xarxa neuronal, aquest tema no és nou. Aquest tema hi ha treballat diverses persones en diversos moments i jo m'atreviria a dir que grups diversos no col·laboren. O sigui, grups diversos miren el que fan els altres. I quan els altres fan una cosa, o bé diuen, ja me l'han trepitjat, o bé al revés, diuen, ara els anirem a tombar perquè ho han fet malament. O sigui, és un terreny molt agressiu,
molt agressiu i poc col·laboratiu entre grups. Sí, jo vaig també en aquesta direcció, però pregunto una cosa molt més elemental. Jo tinc experiència doncs, del que és col·laborar amb enginyers i bueno, encara que jo sàpiga més matemàtiques que ells, també sé quin és el mínim de matemàtiques que han de conèixer per entendre'm, i això és el que ara m'estava inquietant quan tu et relaciones amb un informàtic per dir alguna cosa, de tot això n'has d'extraure tu, per poder parlar amb ell, n'has d'extraure una versió molt simplificada. I com ho fas, això? Com funciona? Com ho feu? Depèn de si col·labores amb un enginyer o col·labores amb un informàtic o amb un físic. O sigui, no funcionen igual. Diguem que és un procés iteratiu. Aleshores, un article, nosaltres tenim un article de xarxes, d'un transformer, d'una mena de xat GPT, amb complexos simplicials, que és un article que hem acabat fa relativament poc. Doncs això és amb un grup dels quals jo no conec ningú, però els meus col·laboradors aquí, si no ho coneixen, als Estats Units. Doncs jo omplo una pàgina explicant el que és un complex simplicial, una mica millor de com us he dit vosaltres. L'endemà, algú de l'altre grup ho esborra tot, i escriu a la seva manera, que no té res a veure amb el que jo havia dit, el que ell diu que és un complex simplicial. Jo, ah, sí? L'endemà jo esborro tot el que escriu l'altre i torno a dir el que jo crec que és, diguem, eliminant els errors matemàtics monumentals que hi havia. No? Llavors, amb dues o tres iteracions vam convergir, ara som a la mar d'amics, vam convergir diguem, en el punt mig, en el qual el que ja ha escrit no té errors matemàtics i les matemàtiques estan absolutament dissimulades. O sigui, la regla d'or per col·laborar amb enginyers no, però per col·laborar amb informàtics, amb metges, amaga les matemàtiques. Això és la golden rule que et diuen ells mateixos el primer dia. Amaga les matemàtiques. Sí, a mi m'ha sorprès començar amb les topologies i homotopies i acabar amb les xarxes neuronals de les que en som usuaris, no? En l'àmbit més robòtic, intel·ligència artificial i tal. I potser és veure, no? Com, no sé, una pregunta que potser queda una mica fora de lloc, no? Però un dels problemes ara doncs, de les xarxes neuronals i tot la intel·ligència és descobrir què passa per dintre, no? Hi ha una via, diguem, aquí matemàticament, no? Per categories estructurades, que pugui facilitar una mica el coneixement del que passa per dintre? Ningú sap el que passa per dintre, però, com sempre, pots buscar indicis, és a dir, pots buscar maneres indirectes, i això ho fa molta gent, O sigui, molta gent posa per allà al mig del procés d'entrenament esquers, mirallets, trampetes, perquè al veure tu com entrenen a la xarxa dedueixis el que està fent. Uh-huh. Llavors, això que no hi dic un regularitzador, en el fons és una mica això. Si un regularitzador és, per dir-ho així, una FAQ que tu li poses mentre la xarxa entrena perquè no faci el que ella voldria, sinó que tu l'estàs obligant una mica. No? Llavors, al veure l'efecte del teu regularitzador, no saps què fa la xarxa, però pots tenir una mica de control sobre el que està fent. Per exemple, en el nostre cas, aquest nostre regularitzador, això deia, redueix les correlacions més altes entre neurones. Bueno, això l'única cosa que hem fet és que si tens una màquina que no saps què fa i des de fora li poses una fusta i mires quin soroll fa, no? Mires quin soroll fa amb aquella fusta. Això és el que fem, doncs, amb el soroll que fan aquests nostres regularitzadors, intentem deduir quina importància tenen les correlacions entre neurones amb la precisió final. I, bueno, d'aquesta manera, diguem, no sé si això és veure el que fa, però és intentar endevinar el que fa i poder intervenir, que això és molt important. Mm. I si te'n pots fiar, no?, del resultat. Això és un altre tema. No, això és un altre tema. En parlem, no, potser ara aquí me ficaria en un terreny que no, Això és un altre tema. Alguna pregunta més? Doncs aleshores, sembla que no hi ha per aquí tampoc. Agrair-te molt la presentació i benvingut ara més formalment, a la secció i a l'institut, ara que ja has fet el discurs. Moltes gràcies per la presència de tothom.